Hola, companys i companyes. Avui tractarem d'aclarir un dubte de molt de vosaltres. Com es relacionen les competències transversals amb les competències específiques que avaluem dins de les nostres situacions d'aprenentatge? En primer lloc, cal entendre com a competències específiques els aprenentatges de cada matèria que l'alumnat ha d'adquirir durant les nostres sessions. Respecte a les competències transversals, és necessari entendre-les com aquelles competències necessàries a la vida de l'alumnat perquè aquests puguin resoldre situacions i problemes quotidians. Aquestes competències transversals han de ser treballades en totes les àrees i matèries del currículum. Així doncs, podem establir que les competències transversals actuen com a fil conductor de les activitats plantejades en cada matèria, les quals estaran basades en les competències específiques i saber propi de cadascuna d'aquelles. Tot allò per aconseguir que el nostre alumnat pugui extrapolar els coneixements del nostre aula a la seva vida fora del centre escolar. Moltes gràcies per veure el vídeo i recorda, si t'ha agradat, no dubtes en seguir-nos!